i el projecte que hi ha informat o que hi ha aprovat és un parc fotovoltaic de 5 hectàrees, just en uns camps que hi ha aquí darrere, que toquen, estan a menys de 800 metres de Vilaplana, tot i que són del terme de l'Aleixar. Llavors ens hem enterat de tot això per casualitat, els ajuntaments no en sabien res, quan va sortir publicat el DOC, que hi ha aquest projecte d'aquestes 5 hectàrees, que són unes 5.000 plaques o 4.000 i pico plaques, que tenim 15 dies per fer al·legacions, i llavors hem anat esbrinant, i llavors el projecte està presentat per una empresa danesa, em sembla, European Energy, i la filial espanyola es diu el Blue Vikings. Ja vam muntar una reunió informativa i de tots els veïns i veïnes, i llavors aquí ja vam aconseguir portar a gent de la plataforma Territori Sostenible del Camp, que és gent que d'aquí del Camp de Tarragona que ja estan molt acostumats a això, perquè desgraciadament a l'Alt Camp i a la Conca i estan farts de fer al·legacions i amenaces d'això, de parcs eòlics i així. I llavors en aquella reunió va ser quan vam saber els tempos, no? Que teníem 15 dies, una al·legació que s'ha fet conjuntament amb diferents entitats del territori, amb el GPEC, amb gent del poble i amb assessorament més així, més legal. I ara el que estem fent, avui s'estan recollint firmes, perquè el que estem fent és intentar recollir el màxim de persones físiques i jurídiques que presentin aquestes al·legacions. Però el tema amb aquestes implantacions aquí al territori és, jo crec que el tema que nosaltres volem posar de relleu és que generen un impacte que ara mateix no tenim ni història, ni recursos, ni bagatge per veure l'impacte que tenen. Aquest parc fotovoltaic, el tema és que està en terreny agrícola. Seria col·locar-lo en un terreny que no està degradat, que no està antropitzat, que seria encara més heavy, perquè el terme de Vilaplana, el de l'Aleixar i el de Maspujols, des de fa un parell d'anys, un any i pico, estan treballant amb una entitat que es diu la Vall Sostenible i amb els ajuntaments per generar una comunitat energètica local. És a dir, estan treballant amb un disseny i amb uns compromisos per col·locar precisament plaques fotovoltaiques, però en terrenys on s'està decidint, doncs, taulades, no sé què, per generar l'energia que necessitem aquí, i de sobte doncs, et venen de fora, sense que tu puguis decidir com a territori on es col·loca aquesta infraestructura, amb una energia que no es quedarà aquí, capital de fora. Després el tema de l'aigua, estem amb sequera, n'hi ha molt poc aquí, i llavors aquests projectes gasten bastanta aigua per netejar les plaques. Torna a ser un altre cop un recurs local que genera un benefici que se'n va fora. Però el problema d'això és que si entra, això també, no? Si n'entra un, diuen que després l'efecte cascada, es veu que un cop tenen la línia d'evacuació preparada, l'efecte de cascada d'implantació és molt gran, i ens temem que si entra el primer, pues després sigui molt difícil parar-los. Ah, és que no, la veritat, no quedava bé. No quedava bé, però la perruqueria no tinc temps. Que no, ara intento anar a la perruqueria.